Hola famílies, us faig arribar un parell d'activitats senzilletes de plàstica que ens poden ajudar a entretenir-nos i fer volar la nostra imaginació. Gaudiu del moment. Anem a fer ara una petita i senzilla manualitat que podeu fer a casa amb coses que teniu. Un penjador, un cordó de sabata, una pilota vella o que no serveixi o d'aquestes que es munten, i si no teniu pilota doncs podeu fer servir un rotllo de paper o un desodorant gastat o qualsevol cosa que us vingui al cap. També podríem fer servir una llauna, cadascú el que tingui a casa en aquest moment. Jo ho farem amb una bola. Mireu, la convertiré en una cuca ben divertida. Primer de tot agafaré la bola i amb un ganivet o amb algun estri li faré un forat. Cada vegada que haguem de fer forats i coses d'aquestes, demaneu ajuda als grans que us ho faran sense que hi hagi perill. Primer de tot passaré el cordó de les sabates per dintre del forat de la bola i faré per l'altre costat, tancaré la bola. Si ho fes amb un tub, ho faria a dalt i a baix. Ara això serà el cap de la meva cuca i l'enganxaré aquí al penjador. El lligo al penjador amb un senzill nus i ja està. Aquí tinc el cap i aquí al darrere hi lligo l'altre extrem del cordó. D'aquesta manera tinc la cuca amb el cap i el cos. Aquest cap ara el decorarem. Per exemple, un parell de canyes de refresc ens serviran per fer-li les antenes. Jo trobo que són molt grans, molt llargues, i les tallaré un tros. Guardarem perquè potser farem una altra cosa després amb les canyes. I posaré les canyes pel forat o les enganxaré a dalt, d'alguna manera, amb pegamento, amb celo, amb el que tinguem. Les giro i ja tinc les antenes. Ara a aquesta cuca li falten els ulls. Jo faré els ulls amb un retolador permanent o els enganxaré amb pastelina. Els faré com a mi m'agradin. Li puc fer un sol ull, n'hi puc fer dos, n'hi puc fer tres i el que a vosaltres us agradi. Jo n'hi vull fer tres i li faig una boca una mica espantada perquè aquesta cuca no sé què ha vist, per exemple, però li podria haver fet una cara super somrient. Cadascú el que tingui ganes de fer. Ara ja tinc la cuca, ja la tinc posada i vaig a fer-li les potes de la cuca. He agafat les pinces d'estendre roba i les aniré enganxant aquí al llarg del cos. Si li poso moltes pinces, tindré uns peus. El deixo aquí a sobre perquè sigui més fàcil. Tots podem trobar a casa pinces, podem trobar un cordó, un penjador i els elements necessaris per fer això. Ja tenim la nostra cuca. Amb aquesta cuca podrem jugar a tot allò que nosaltres vulguem. Fixeu-vos, la meva cuca que camina. I aquí li afegiré tot allò que a mi m'agradi. Li puc afegir unes ales, li puc afegir el que vulgui. A disfrutar!